Hola a tothom, soc la Marta i benvinguts a un nou vídeo de recomanacions de llibres. Correcte, tornem a estar aquí. Bueno, primer volia adreçar el fet de la meva veu. Sí, semblo un home, semblo una camionera, semblo algú que es fuma 4 paquets de tabacs al dia, però sóc jo. El problema és que he estat a festa tot el cap de setmana, durant 2 nits seguides. Jo canto molt i aquest és el resultat. Per tant, ignoreu la meva veu, però és que no podia esperar per gravar aquest vídeo a que em millorés la veu. Per tant, us haureu d'aguantar tal com està, sorry not sorry, perquè el contingut que us porto és molt important. Per tant, intentem ignorar la veu i centrem-nos en el que passarà dins d'aquest vídeo. Si no heu vist l'altre vídeo que he gravat en aquest escriptori, no és el meu DIY throwback. You got the whole world in your pocket, but you just don't know. Everybody's smiling at you everywhere you go. It's like you've got that secret that everybody else wants to know. Hola a tothom, soc la Marta i l'altre vídeo que vaig gravar aquí va ser quan em vaig posar a investigar si sortia el tercer llibre de la saga de To All the Boys I've Loved You For, de la Jenny Han, i ho vaig venir a investigar perquè aquí és on tinc l'ordinador, aquest és el meu escriptori, aquí és on edito. Here's where the magic happens. El podeu veure aquí dalt, si no l'heu vist, bueno, potser ja no us interessa perquè sí ha sortit el llibre, però igualment, si voleu viure la intriga del moment, el podeu veure. Aleshores, tornem a estar aquí perquè aquesta serà la meva llar d'investigacions i és el que estem fent avui. Avui estem investigant, perquè ahir vaig veure un vídeo que diu PLL spin-off The Perfectionist reveals all new details de Clever News, un canal que estic subscrita. Aleshores, clar, em vaig quedar en plan, what? Perquè em sembla que havia sentit algú de The Perfectionists i PLL, perquè tots sabem que és la mateixa autora, però no n'havia sentit res en plan oficial i feia molt de temps. Per tant, em vaig quedar super xoquet i vaig decidir veure el vídeo. I ara jo estic aquí per dir-vos el que diu el vídeo. Bàsicament, PLL, una de les meves sèries preferides, Pretty Little Liars, continuarà amb ni més que menys que una de les meves duologies que més m'han agradat, que és The Perfectionists, que és una altra duologia escrita per l'autora de Pretty Little Liars, que en realitat és una saga de com 15 llibres o alguna així, que és Sara Shepard. Aleluia! Aleluia, aleluia. És una duologia, per tant, molt més condensat que Pretty Little Liars, que és o bé una sèrie de televisió de 7 temporades o bé uns 15 llibres. En canvi, aquí teniu el mateix misteri, la mateixa intriga, la mateixa gràcia i el mateix tot en només 2 llibres. Em vaig llegir aquest llibre a l'estiu, em va enganxar moltíssim. A l'estiu, estic parlant 2015 o 2016, em va encantar, me'l vaig llegir en 3 dies i aleshores vaig veure que sortia el segon en plan com super una setmana després que jo m'hagués acabat aquest. Aleshores, com que estava de vacances, el vaig encarregar per Amazon i quan vaig arribar aquí ja el tenia, el vaig llegir, el vaig devorar i em va encantar i li tinc molt d'amor a aquesta saga perquè la veritat és que té un gir final que ningú s'esperava, almenys jo no me l'esperava i per això em va agradar tant, perquè és com llegir Pretty Little Liars però sense tragar-te els 15 llibres. Aleshores, quan vaig veure aquesta notícia de que podíem veure compartit aquest llibre en sèrie em va fer moltíssima il·lusió perquè són uns llibres que trobo que estan super infravalorats, ningú en parla, n'he vist super poques ressenyes a PopTube, molt poca gent els coneix, no estan ni traduïts ni a català ni a castellà i em fa molta pena perquè aleshores vol dir que molta gent d'aquí no els ha pogut llegir, els he recomanat fins i tot a la ràdio, els he recomanat moltes vegades però molt poca gent els coneix i trobo que estan molt poc valorats i a mi em van agradar molt, per tant estic molt contenta que finalment tingui la seva oportunitat de brillar en una nova saga de tele. Per tant, el que estem fent en aquest vídeo és, a part de jo informar-vos del que està passant en el món i de parlar-vos d'aquesta saga que potser no hi coneixeu, anem a veure què està passant amb aquesta sèrie de televisió que sortirà, perquè el que vaig veure en aquest vídeo és que la Mona i la Allison, sí, de PLL, els personatges que o bé estimem o bé odiem de PLL, sortiran en aquesta sèrie, cosa que a mi em grinyola moltíssim perquè dic, hola, aquests personatges no surten en el llibre. Aleshores, això, aquest The Perfectionist, s'agafarà com un spin-off de Pretty Little Liars. És per això que incorporem 2 dels personatges que sortien a la sèrie. Però clar, com s'incorporaran dins el llibre és la pregunta. Si t'has llegit el llibre saps que no hi tenen cabuda. Aquest llibre, la gràcia de que s'assembli tant a Pretty Little Liars és que es forma
també per 5 noies que són superperfeccionistes i que es troben envoltades amb un assassinat que elles no han comès, però que sembla que només apunta cap a elles. Per tant, qui les està intentant deixar en aquest marron? Aleshores, aquesta és la trama, i els 5 personatges ja estan escollits, ja tenen nom, cognom i ja estan dins del llibre. Per tant, com una fan del llibre, estic una mica preocupada per saber quins 2 personatges que tenim aquí dins seran substituïts per la Mona i per la Allison, perquè em faria pena perdre... Bueno, vaig odiar bastants aquests personatges, però igualment no sé com ho podrien substituir, com 2 estrangeres es barregen dins d'aquesta història. La veritat és que no sé com ho faran lligar. Estic segura que ho faran bé, o almenys això espero, perquè no vull que destrossin un llibre que està molt ben fet, però sí que tinc curiositat per veure com ho faran. Una altra cosa que em va inquietar moltíssim del primer... d'aquest vídeo és que la Marlene King, que és la productora de Piadel i la productora de la saga de The Perfectionists, va dir que en el pilot, o sigui el primer episodi, no sobreviurien tots els personatges. I és com... What? O sigui, what? Va dir que de les 5 noies... Vale, ara és quan... Perquè no vaig voler investigar res més, per tant, ara és quan ho anem a fer. El que jo vaig entendre al vídeo és que cap de les 5, o sigui, hi ha 5 noies i que no sobreviurien les 5 noies. Ara, la pregunta és, what the f***? O sigui, han de sobreviure totes les noies perquè si no la història no té sentit. Se'm va acudir una cosa que no diré perquè és un spoiler, que podria tenir sentit, però tampoc rula, perquè aleshores el gir final del llibre està com super espatllat, aleshores no sé què faran. Per tant, anem a tornar-ho a veure perquè sí que hi ha un personatge que es mora, que és evidentment el que intenten incriminar sobre elles. Per tant, potser es referien a això. Anem a veure-ho. Ara que ja ens hem informat una miqueta sobre que hauran matat un personatge, cosa que no m'agrada gens, es necessiten tots els personatges per tal com està muntada la història, però és evident que si canvies la història pots treure personatges i fusionar 2 vides en una de sola, com s'ha fet moltes vegades a l'hora d'adaptar cinematogràficament un llibre. Tot i així, a mi no m'agrada la idea perquè m'agrada tal com està muntat, però open mind, perquè PLL va funcionar perfectament a la tele, a mi em va encantar. Per tant, suposo que la Marlene King ja sap què s'està fent en adaptar llibres en sèries de televisió, per tant, no la qüestionaré. El llibre va deixar la barra molt alta, per tant, espero que la sèrie s'hi pugui acostar. Ara anem a informar-nos una mica més sobre aquesta sèrie. Tenim diverses notícies. The Perfectionist, 5 detalles sobre el spin-off de Pretty Little Liars. Vale. Això va sortir el día 22, vale, fa 2 días. El guión de la nueva serie de Marlene King ya está completo y podemos adelantarte algunas pistas. Pretty Little Liars se ha despedido, bla bla bla, pero Freeform no ha tardado en volver a ponerse manos a la obra con un proyecto relacionado con la que ha sido una de sus series estrella durante años. Así las cosas, el pasado mes de septiembre la cadena daba luz a verde a The Perfectionists, un spin-off también basado en una serie de libros de Sarah Shepard y que estará protagonizada por Sasha Peters y Chanel Parrish, que dan de nuevo piel a Mona Vanderwall en Alison de Laurentiis. Con el guión del spin-off ya finalizado, al parecer solo a falta de los últimos detalles de la showrunner Marlene King, la productora y guionista ha adelantado los primeros detalles y ha confirmado a It Online que actualmente están buscando la localització en la que rodaran el piloto en Portland. Vale, per tant, en aquests llibres ens transportem a una nova ciutat. The Perfectionists té lloc a Beacon Heights, per tant canviem Rosewood per Beacon Heights, i resulta que això és a Portland, aleshores ja estan intentant trobar un nou lloc on rodar la sèrie. Això farà un lligam amb PLL, perquè 2 personatges de PLL, quan dic PLL és Pretty Little Liars, aniran a The Perfectionists, al món de The Perfectionists. Aleshores està lligat amb el final de PLL, por tant, a ver cómo será. Entre los detalles adelantados por King destaca el periodo temporal en que estará ambientada la nueva historia, 1 o 2 años después del desenlace de Pretty Little Liars. Vale, donde la historia tiene lugar en el noroeste pacífico y queríamos ser leales al libro de Sarah, explica King. Me gustó mucho la forma en la que Rosewood fue un personaje de Pretty Little Liars, así que quería tener un nuevo personaje, una nueva ciudad, que será Beacon Heights. Además, no todos los protagonistas serán chicas. What? That's interesting. Vale, està dient que quan entràvem en el món de Pretty Little Liars, primer els personatges protagonistes només eren noies, però que després al llarg, a mesura que avança la sèrie, els nois també prenen molt de protagonisme i deixen de ser només els nòvios, sinó que també es converteixen en personatges importants de la història. Aquestes noies també tenen els seus nòvios, per tant no sé si anirà per la mateixa banda exactament.
I don't know, no sé si faran com a PLL, però potser ja d'entrada els nòvios tindran un cert protagonisme dins de la història, tot i que en el llibre tenen un paper secundari i les protagonistes són les 5 noies, per tant a veure com ho fan en la sèrie. Sasha Peters y Chanel Parrish ¿para qué le digo Chanel? Janelle Parrish. Y se les uniran 6 personajes regulares más. 6, estem canviant constantment de coses, senyors. 6, no acaba de dir que serien 4 noies noves, però aquí hi ha 5 noies. A veure, ¿quieres conocerlos? Pues sí, la verdad. Oh my god, vale. Tenim els personatges, senyors i senyors. Confirmamos, tenim els personatges de la sèrie. Vale. Oh, m'estic estressant, no m'agrada el que estic llegint. Vale, la nueva serie, que parte de un misterioso asesinato en Beacon Heights, presenta a Caitlin Martell Lewis, ¿vale? Que esta es real, una ingenua política hija de 2 madres muy peculiares, una senadora estadounidense y una mujer entusiasta dispuesta a conseguir sus objetivos, ¿vale? Por otro lado, Dylan Wright y Andrew, una pareja que comparten su pasión por la música y la comida. Ja tenim un canvi. Dylan i Andrew, who the F are you? No hi ha la Julie? M'estic estressant. No sé si m'agrada aquesta sèrie. Caitlin Martell Lewis, vale? Aquesta és real, tal qual. Caitlin Martell Lewis és filla de 2 lesbianes, sí, tot això és correcte, i li agrada l'esport. Després de la Caitlin, perquè això està explicat tot des de diferents punts de vista en el llibre. Cada capítol és una noia, per això són tan importants les 5 noies. Vale, després tenim la Mackenzie Wright, que l'han canviat per un home que es diu Dylan Wright. What? Why would you do that? Oh, ens han matat a la Mackenzie, sabia que les perdríem. I a sobre només en perdem una perquè a sobre resulta que són nois. What? Mackenzie Wright és Dylan Wright i és un home al que li agrada la música en comptes d'una noia a la que li agrada la música. No discriminem, però jolín, la Mackenzie, bueno, la Mackenzie em queia bastant malament, la veritat, o sigui que tampoc passa res. Però és que ja m'estan desmuntant el llibre i encara no ni començat la sèrie. Per tant, tenim Dylan Wright, pareja que comparten su pasión por la música, vale, aquí tenim la Mackenzie. I qui coi és l'Andrew? Vale, després hi ha la Ava Jalali, que serà la substituta de Hannah com a fashionista, vale? Això és veritat perquè es nota molt que l'estil de l'autora és l'autora en tots els seus llibres, perquè aquí teníem l'esportista, la fashionista, la popular, la no sé què, saps? Vull dir, es notaven molt els estereotips que va posar en PLL, els tornem a tenir a The Perfectionists, i la Ava era la fashionista, que a PLL és la Hannah. La Ava Jalali, vale, aquesta continua sent real i continua pel que es va mantenir la seva personalitat. És bastant important la Ava, és una de les meves preferides. Oh, el Nolan Hotchkiss. Estic a punt de fer un spoiler, però no sé si fer-lo, no sé si compartir les meves opinions o no, però no sé què fa el Nolan Hotchkiss aquí. És un personatge real, sí, tal qual, amb el seu cognom i tot, però no sé què fa aquí. Si algú que se l'ha llegit se m'entén, què fa aquí? Què fa aquí? What? O sigui, vale, a veure, anem a pensar en mentalitat de fer una sèrie. Un llibre es basa sobretot en els seus flashbacks, per tant, un llibre mai només va endavant, sinó que va fent flashbacks enrere per donar sentit a la història. Per tant, per això necessitem el Nolan, perquè és un personatge que en els seus flashbacks és molt important. Per tant, entenc per què ha d'estar aquí. Potser, és que clar, el llibre comença in media res, o sigui, comença per una banda i aleshores va fent flashbacks enrere tota l'estona i després al final tenim el gran desenllaç. Per tant, potser la sèrie comença amb una mort que després estarà viva tota la sèrie, però que en realitat sabem que està morta, tipus Hannah Baker 13 Reasons Why, que sabíem que estava morta, però com que tot es basa en els moments en els que estava viva, la necessitem viva al llarg de la sèrie, per tant, potser anirà per aquesta banda. I don't know. El que no sé és on està el gir final del llibre, perquè no estic veient aquí el personatge que fa el gir final del llibre i m'estic estressant perquè és el personatge més important de la història i no veig el seu nom, ni l'un ni l'altre. Spoiler. I després Jeremy Beckett. Who is Jeremy Beckett? O sigui, és un nom que no he sentit en ma vida. No està en aquest llibre Jeremy Beckett. Who is Jeremy Beckett? El casting para encontrar a los actores ya estaría en marcha y según se informa sus papeles se convertirían en regulares si el piloto recibe luz verde. Además, a los lectores de las novelas de Sarah Shepard ya les debe sonar estos nombres, pues también son parte del universo literario de Shepard. Sí, algunos no. Tenim la llista de personatges. Per tant, tenim a la Caitlin, a la Ava, a la Mona i a la Allison, les 4 noies. Després tenim el Daniel, es diu Daniel, el Dylan, que és la Mackenzie, i l'Andrew, que no sé qui és. Després tenim el Nolan, que sí que sé qui és, ho sé molt bé qui és, i després tenim un altre senyor que es diu Jeremy Beckett,
que tampoc sé qui és. Així que pot ser que la sèrie em continuï sorprenent encara que m'hagi llegit el llibre. Who knows? El món està ple de sorpreses pel que sembla. Anem a continuar buscant, ¿vale? Todos los detalles del spin-off. Hace unos meses se dio a conocer la noticia de... Vale, ¿quieres saber la respuesta a las preguntas? Mira el vídeo. A ver el vídeo. El rodaje de la serie comenzará en los próximos meses y seguirá las aventuras de 5 estudiantes de instituto que se ven unidos por el odio hacia un abusón. Vale, per tant ja sabem qui crec que serà el quart. Tenim 4 noies, falta un dels nois serà l'integrant. Vale, o sigui que han volgut canviar, en comptes de ser 4 o 5 noies, seran 4 noies i un noi. La història, o 2 nois, perquè potser són la parella, potser són l'Andrew i el Dylan, o potser són 4 noies y 3 nois, who knows? Tendrá lugar 1 o 2 años después del desenlace. Sus protagonistas serán Sasha Peters y Janelle Parrish. Vale, per tant l'Alison i la Mona seran les protagonistes, ok? Y a ellas se unen Caitlin Martell-Lewis, vale, y la Ava. Además, está muy interesada en incorporar a los novios de las mentirosas. Estic veient que estan molt interessats en aquesta incorporació dels nois en la sèrie, per tant. En las últimas temporadas de Pretty Little Liars, los novios de las mentirosas comenzaron a tener mayor relevancia. Este dato parece ser el punto de partida para Marlene King, creadora de la serie de cara a The Perfectionist. Moving on. Filming will begin sometime during the first quarter of 2018. Vale, per tant, les gravacions en principi han començat i es començava aquest 2018. Per tant, ara ja han començat tècnicament les gravacions. Ok, molt bé. Anem a recapitular. No estic agafant The Good Girls perquè no sé com estarà The Good Girls barrejat en aquesta història. No sé si l'agafaran, no sé si s'ho guardaran per una segona temporada, no sé sincerament si s'ho guardaran per una 7ª temporada, perquè aquesta dona és capaç d'allargar les sèries un huevote, així que potser al final d'aquest llibre no el sabem fins al cap de 4 temporades i aleshores decideixen incorporar el segon llibre o potser els barregen els dos des del principi. No tinc ni idea de com ho farà, però jo de moment em baso a The Perfectionist i deixo estar The Good Girls, perquè per això us dic que és millor que us llegiu el llibre, perquè si voleu saber el final veritable d'aquesta història és molt més fàcil de llegir-se els 2 llibres que esperar que aquesta gent es redueixin a una sola temporada, perquè molt bé sabem que ho allargaran al màxim possible. Per tant, si veritablement voleu saber el misteri del llibre, teniu aquí els llibres esperant-vos a vosaltres, perquè a més són supercurts, duren 300 pàgines cada un. Com estava dient, tenim The Perfectionists al llibre. És un llibre que parla de 5 personatges que estan planejant un assassinat i després aquest assassinat es fa a la persona que elles havien dit, tal i com elles havien planejat, però elles no ho han fet. Per tant, qui és la persona que els està intentant enganxar l'assassinat a sobre? Després estem veient que en aquesta nova sèrie canviem aquests 5 personatges principals, que són la Ava Jalali, la Caitlin Martell-Lewis, la Mackenzie Wright, la Julie, no sé què més, i la Parker Duval. I ens treuen a la Parker i a la Julie per començar de pleno, que són hiperimportants per la història. Ok, llegiu el llibre. Ens treuen a la Parker i a la Julie i ens porten altres personatges. I després a la Mackenzie la transformen en un home que es diu Dylan Wright, Mackenzie Wright, Dylan Wright, que està en una relació amb un altre noi, em sembla, que es diu Andrew, que no sé si se suposa que és algun dels personatges o és completament nou. Després mantenim a la Ava i a la Caitlin sense tocar i afegim a 2 altres noies per substituir a 2 de les que ens treuen, que són la Mona i la Alison, que seran veritablement les protagonistes de la sèrie perquè són les que s'agafen de la sèrie original, Piedal. Aleshores tenim a un altre dels personatges del llibre, que és el Nolan Hotchkiss, que estarà també en la sèrie perquè també és molt important, i un noi nou que ningú coneix, o sigui, ni el Tato el coneix, Jeremy Beckett. Ja veurem qui és aquest home, perquè la veritat és que jo no en tinc ni idea de qui és. També tenim molt clar que volen incorporar la figura d'aquests nois dins del món de les noies i que no sigui només un grupet de noies que viuen la vida en l'institut i en tot aquest assassinat, sinó que els nois ja estiguin barrejats des del principi i no passi com a Piedel, que els nois es van barrejar molt cap a les últimes temporades. Bàsicament ens la podem esperar, jo crec que o principis del 2019 o finals del 2018, a menys que les sèries vagin més ràpid que les pel·lis, perquè si és com les pel·lis, bro, it's gonna take a while. Amb tota aquesta informació al cap, estic preparada per esperar aquesta sèrie, per veure si destrossen o no aquest fabulós llibre. I crec que vosaltres també hauríeu d'estar preparats per aquesta sèrie, i crec que per estar-ho us heu de llegir The Perfectionists i The Good Girls de Sarah Shepard. Si us agrada Piedel, llegiu-vos-ho. Si us agrada el misteri, llegiu-vos-ho. Si us agraden els llibres ràpids, llegiu-vos-ho. Si us agrada estar enganxats a un llibre fins que no podeu parar de llegir, llegiu-vos-ho. Llegiu-vos-ho,
sigui com sigui, perquè són bons llibres i us els recomano moltíssim. I d'aquí poc en gravaré un clip de lectura parlant-ne amb més profunditat, perquè m'han vingut les ganes de tornar a parlar d'aquest món que havia acabat fa bastant de temps, però que ara es torna a revifar dins el món televisiu i per tant l'hem de tornar a portar d'entre els meus records de llibres. Així que si creieu que us pot agradar aquesta nova sèrie, llegiu-vos els llibres. Si us ha agradat aquest vídeo, feu un thumbs up per si voleu veure més vídeos com aquests d'investigacions i si voleu que facin més investigacions dels vostres dubtes lectors, feu-m'ho saber als comentaris perquè puc gravar molts més vídeos com aquests, perquè m'agrada investigar el món. També és el primer cop que veuré una sèrie de televisió basada en un llibre que ja he llegit, perquè normalment quan miro sèries és perquè no he llegit els llibres. Amb les pel·lis sí que m'ha passat, però amb sèries de televisió mai. Per tant, estic pensant, feu-me saber si ho voleu veure, la poden... Oh, is you good, is you okay, càmera? Perquè t'acabo de moure molt. What? La Poden and Bananas Books, que és un altre booktuber, quan va sortir la sèrie de televisió de Shadowhunters, penjava un episodi cada setmana parlant de l'episodi de televisió i parlant en la seva opinió, havent-se llegit tota la saga de Shadowhunters i aquestes coses. Per tant, si a vosaltres també us interessaria veure com jo comento la sèrie de televisió respecte als llibres i quins canvis s'estan fent i com incorporen aquests personatges, etc, digueu-me perquè em faria molta il·lusió i potser ho faig igualment. I si vosaltres us voldríeu unir a la discussió, crec que teniu l'oportunitat perfecta per llegir-vos aquests llibres, perquè ja us estic dient, són genials i a més teniu temps de fer-ho abans de que surti la sèrie perquè probablement triguin bastant en gravar-la, per tant teniu el temps perfecte per llegir-vos-els i després poder comentar la sèrie amb mi en directe quan surti. Jo sóc Marta Botet i ja ens veiem en el següent vídeo. Adeu! Oh, the making of a thumbnail. Bye bye!